Hola, molt bon vesprada. Sí, estem en l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia un dia més, estem a dijous, dia 4. Això vol dir que ja hem superat l'Equador de la primera setmana del mes de juliol. Una setmana en la qual la veritat és que sembla que cada dia apreta més la temperatura. Una millor manera de superar-ho és això, hidratar-se, però també vindre, per exemple, així, a l'hotel, darrere meu veuen la piscina d'aquest hotel, que està considerat, recorden, el segon millor hotel de tot l'estat espanyol. I nosaltres, encantats, com solen dir, de vindre. Com dèiem, l'estiu va començar oficialment fa el dia 21, crec que va ser, del passat mes de juny. Però va ser començar oficialment l'estiu i vas començar a pujar els termòmetres i ja hem superat la onada de calor del passat cap de setmana i sembla que este cap de setmana tenim la pròxima, però no ho sabem si realment serà una segona onada de calor. Per a parlar de totes aquestes qüestions, ja sabem que quan parlem de l'horatge, de les temperatures, de quin temps anem a tindre, sempre recorrim a un expert, tot un professional, com és Jordi Payà, meteoròleg. Jordi, molt bona vesprada. Què tal? Bona vesprada, com estem? Bueno, sempre parlem amb tu per eixir de dubtes, aclarir, perquè molta gent parla del temps, però sembla que no és tot veritat el que sol dir-se. Parlem d'onada de calor. El passat cap de setmana vam tindre una bona de temperatura. En tota regla. Això sí que era una onada de calor. En tota regla, no podem dubtar perquè la vam patir. La vam patir. I la vam pronosticar i, a més, es va complir potser fins i tot massa bé. I el que tenim per davant d'aquest pròxim cap de setmana, que es parla d'una altra onada de calor, és realment o serà una onada de calor? Jo pense que no. Pense que, anem a veure, des del punt de vista oficial, estic parlant de la definició d'onada de calor per part d'AEMET, es parla d'onada de calor quan hi ha més de 3 dies seguits amb temperatures superiors a les que habitualment es registren. Un poc complicat. Les que habitualment, clar, depèn de l'època, no podem donar una quantitat de graus a partir d'aixos graus. Sí que existeixen, sí que existeixen. Ells tenen, diguem, estipulat, per exemple, a la Safor. És complicat perquè geogràficament ja saps que la Safor, per exemple, si estem a vora mar, no se pot estar millor. Sí. Si anem un poc cap a dins, que no arriba la brisa, ja malament. Tindre 3 o 4 graus més, pot ser menys humitat, però temperatures més altes. Llavors, ells estipulen tota una sèrie de variables de temperatura, d'humitat, per dir, a partir d'aquest umbral, 3 dies seguits, a més les temperatures per damunt, per cada zona, perquè tal, es pot parlar d'onada de calor o no es pot parlar d'onada de calor. En principi, esta del cap de setmana passat es va complir, a més, a rajatabla. Este cap de setmana, jo pense que anem a tindre un dissabte molt calorós, un divendres que ja comencen a pujar les temperatures, avui ja fa un poc més de calor que ahir, però no arribarem a superar aquests umbrals, per tant, us toca patir calor, tocarà buscar l'ombra, la fresca, però no podem parlar d'onada de calor, però almenys així a la Comunitat Valenciana. Però és habitual, que comentava jo abans, que va ser començar oficialment l'estiu, va ser el dia 21, crec que va ser, 21 de juny. Quan faltaven 6 minuts per a les 6 de la vesprada. Al detall. Jo sé si és habitual començar oficialment l'estiu en altes temperatures, sol ser habitual, no és res estrany, no? No és res estrany, a més, jo penso que enguany hem tingut sort, perquè hem tingut un final de primavera, fins que ha arribat, diguem, oficialment l'estiu, el 21 passat, hem tingut un final de primavera prou fresquet, hem tingut algun colpe de calor, però bàsicament hem tingut temperatures fins i tot per davall de les mitjanes, cosa que, bueno, la gent fins i tot es queixa, així sempre es queixen de tot, si fa fred, si fa calor, la qüestió és queixar-se. Sí, enguany no, enguany estem tenint primavera, que feia molt de temps que no teníem primavera. Des del punt de vista climatològic, els mesos de juny, juliol i agost són els 3 mesos d'estiu, sense comptar, diguem, l'estiu astronòmic. I, bueno, hem tingut un principi d'estiu, podem dir fresquet, el que passa és que hem tingut una primera onada de calor molt primerenca. Si no recordo mal les dades, des de l'any 1975, a nivell de tota Espanya, hem tingut 57 onades de calor, de les quals 10 s'han produït el mes de juny, i el problema és que hem tingut 5 en els últims 10 anys. Entonces, això és també un poc significatiu. El que passa és que aquesta, segons també informació i dades d'AEMET, ha sigut la més forta dels últims 40 anys. Ha picat, d'alguna forma. Estem parlant d'altes temperatures de sol, anem a parlar de l'altra situació d'extrem, aquestes pluges fortes, aquesta alerta que vam tindre, per exemple, en Setmana Santa, que va fer que, a més, així també a la Safor, alguns actes de Setmana Santa suspengueren. Com es preveu l'estiu? Perquè no han hagut moltes pluges. Anem a passar tot l'estiu aquestes pluges fortes últimes que van caure, perquè no es preveu... De moment, ni en poc canvi la vista, l'estiu a la Comunitat Valenciana, a la Safor, és sec i calorós, això sí, amb tempestes puntuals que poden descarregar molta pluja en molt poc de temps, però de moment no hi ha res a la vista.
i fer-me previsions a més de 400 vistes, ja t'he comentat alguna volta, que jo em nega a fer-les, sempre hi ha gent que aventura a pronosticar, a dir, i si dius, sí, enguany em va tindre un estiu molt plujós, i ho acerta, i diran, caramba, aquest tio que listo és, però jo no, perquè no m'arrisque, perquè no són fiables aquestes previsions. Per tant, en principi tenim sol, estabilitat i calor. Clar, pues davant d'aquesta previsió d'altes temperatures, previsió de cap gota d'aigua, cap pluja, ni fluixa tan sols, això es du a parlar d'una situació prou complicada. Per exemple, tenim els últims informes de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, que situa la situació de la conca del Serpis, pel que fa al cabdal d'aigua, en situació d'alerta. I hem de dir que hi ha quatre situacions, quatre nivells, podríem dir. El de normalitat, prealerta, alerta i emergència. Això vol dir que pel que fa al cabdal d'aigua del Serpis estem a les portes del nivell màxim, que és el de emergència. Sí, potser aleshores hem de prendre mesures per tal de racionar l'aigua. Estem en un àmbit geogràfic que és molt complicat des del punt de vista climàtic i des del punt de vista hidrològic. Des del punt de vista climàtic, perquè què va passar en aquestes fortes pluges que tinguérem en Setmana Santa? Que van obrir comportes per tal d'evitar, diguem, algun mal major. Sembla una incoherència, no? Però estem en el Mediterrani, estem en la Comunitat Valenciana. Entonces, per una banda, és que prendre mesures perquè no passi res pitjor, i per altra banda, quan arriba l'estiu, quan n'hi ha més que no plou, el que passa és que te quedes curt de reserves. M'has preguntat pel tema de pluges. Sí que podem tindre alguna pluja. De fet, està previst que el dilluns pugui ploure, entre diumenge i dilluns pugui ploure, però serà una cosa molt passatgera. Potser no plogui tota la Comunitat Valenciana de forma general. No podem esperar que les pluges d'estiu ens solventen els problemes d'aigua. Seran coses molt puntuals. Així els problemes d'aigua se solventen en tardor, que sempre patim, per si hi ha alguna gota freda o un temporal que se'n passa de la ratlla, o en primavera, com va passar en el temporal de Setmana Santa, que no és habitual, però imagina si no haguera plogut en Setmana Santa, com estaríem passant-ho ara? Estaríem molt malament. Però això, així la Comunitat Valenciana, passem del blanc al negre en funció d'un episodi de pluja de 4 dies. I és habitual, Jordi, el fet de el que comentàvem ara, d'aquesta gota freda, que a vegades diem gota freda, però no arriba tampoc a ser una gota freda, perquè de veritat els conceptes s'utilitzen de forma arbitrària, no? Massa és complicat. A voltes, relacionem o fem sinònim gota freda temporal. Gota freda és un embolsament d'aire fred en altura. De fet, gotes fredes n'hi ha tot l'any. Un dia farem un monogràfic de gotes fredes, si el pareix. Gotes fredes n'hi ha durant tot l'any. No és més que un embolsament d'aire fred en altura, acompanyat d'una borrasca en superfície que d'una entrada de vents de llevant. Què passa en aquestes situacions? Que poden haver durant tot l'any. De fet, aquest possible episodi curter de precipitacions que podem tindre entre diumenge i dilluns sigui propiciat per un embolsament d'aire fred. Podrem estar parlant d'una gota freda, però clar, si no tenim riguais, si no tenim desgràcies, no és gota freda. Bueno, hi ha que donar-ho com una situació que poden haver pluges i que poden haver pluges importants. El que també moltes vegades es diu, ara que tu saps la possibilitat de pluja de diumenge a dilluns, que podria ser aquest cas, que moltes vegades en temporada de calor, com és ara, quan plou, que no és una pluja forta, se diu, plou però per a fer encara més calor. Possiblement. Aquesta sensació de que plou, però després tenim més calor. Correcte, és com un cercle, no? Les tronades solen formar-se perquè la calor, diguem, fa que l'aire càlid ascendisca en altura i si n'hi ha fred en altura es produeix el típic núvol de tempesta, el típic núvol en forma de cotó en pèl. Sí. Què passa? Que després això descarrega, torna a eixir el sol, produeix l'evaporació d'aquesta aigua i és una espècie de cercle, estem en estiu. I d'anar així. Estem en estiu. Una cosa, el tema de la gota freda, el que deia, ja és habitual, hem d'esperar-la, ese temporal fort, quan arriba setembre, octubre, això ja és sí o sí? No té per què, no té per què. De fet, l'estiu de l'any 2003, que va ser dels més calorosos que recorden, tot el món tenia a la vora una situació de gota freda. No es va produir res. Enguany, en canvi, de portar un estiu valent, un estiu calorós, que tampoc sabem com acabarà, però en principi va començar calorós i la tendència és que, diguem, les pròximes setmanes o els pròxims dies siguin calorosos. No té per què després donar-se una configuració que es despenja una massa d'aire freda. Hi ha que estar al tanto i informar-lo millor a la gent, però no hi ha que dramatitzar ni ser pessimistes ni el problema és que a vegades els mitjans de comunicació juguen un poc en això. Sí, en les imatges. Sí, en les imatges, en la notícia que sap que va atraure l'atenció a la gent. Jo no sé el tema de tot l'horatge, les altes temperatures, tot això, tota aquesta onada de calor, estos dies estan parlant dels mitjans de comunicació, en tot l'àmbit estatal, estan parlant d'aquestes onades de calor, que actualment són 10 vegades més freqüents que en els anys 80-90, és a dir, que s'ha multiplicat per 10 el nombre d'onades de calor, i això se relaciona amb el canvi climàtic.
bueno, és correcte. Doncs pensa que és una evidència que sí. Ho has explicat tu quasi millor que jo. És evident, si diguem, estem tenint diguem, els estius més calorosos dels últims, diguem, des de l'any 1500, més o menys, fins ara, els anys més calorosos han sigut 2018, 2013, 2006, 2002, 2003, algo vol dir això. Si estem tenint aquestes onades de calor que cada volta són més importants, més freqüents en aquests últims anys, algo vol dir. Per tant, jo este matí ho parlava en un company diguem, de la matèria, de la meteorologia, del clima, en el que estem passant de parlar del futur, què passarà en el futur, què passarà en el canvi climàtic, a demanar o a parlar del present, del que està passant, sí. De que són coses que evidentment tenen relació amb el canvi climàtic, amb el calfament global, i que hem de fer alguna cosa, hem d'apostar per les energies renovables, hem d'apostar per exigir als nostres diguem, dirigents polítics que ja prenguin cartes en la matèria i que facin coses d'immediat ja. Sí, evidentment. Hem de posar el punt final. Bueno. Una vegada més, un plaer xerrar amb tu. Bueno, recordar que tota la informació, cada dia, Jordi Payà es dona la previsió de l'horatge en esta casa, en Telesafor. Així és. A les dos... Per ahir, és. Per ahir, al voltant de les dos, a les dos en punt, cada dia, després està a la teva plataforma. També de vesprada, fem edició de migdia i edició de nit, i evidentment en oratgenet.com, en el nostre Facebook, en la nostra pàgina web, tenen tota la informació que la gent pugui necessitar. Perfecte, Jordi, un plaer. Encantat. Fins la pròxima. Fins la pròxima. Nosaltres posem el punt i seguit, perquè ara anem a parlar de la visió d'un fotògraf de Gandia pel que fa a la vida, a l'experiència de migrants, gent migrant en camps de refugiats. Tot de la mà de Creu Roja Gandia, una exposició que es pot visitar fins a este pròxim dissabte, si no han anat en el Palau Ducal, si no han anat, vagin, perquè la veritat és que paga la pena acudir a aquesta exposició de fotografies de Borja Vargas, que és el pròxim convidat. Seguim en el Test de Magazine a Telesafor i anem a parlar-los ara de Nueva Vida. Ese és el títol de l'exposició fotogràfica que poden veure, poden disfrutar-la fins a la pròxima setmana en el Palau Ducal de Gandia. Si encara no s'han acostat, els aconsellem que vagin perquè val la pena, perquè es tracta al voltant de l'experiència, la vida, la dura vida de persones refugiades. Una exposició que ells es va plantejar amb motiu de la celebració el passat dia 19 de juny del Dia de les Persones Refugiades, amb diferents activitats de la mà de Creu Roja Gandia. I en aquesta celebració participa Borja Vargas, en aquesta exposició que es manté, recordem, fins a la pròxima setmana. Volem parlar de Nueva Vida, d'aquesta exposició, i per tant hem convidat al seu autor, Borja Vargas. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, diem, fins a la pròxima setmana podem disfrutar d'aquesta exposició, es manté en el Palau Ducal de Gandia. Nueva Vida, tot al voltant de la celebració del Dia de les Persones Refugiades, perquè aquesta és la teua proposta, no?, en aquesta obra fotogràfica teua. Sí, bueno, la veritat és que bueno, ja porto uns anys treballant en temes de refugiats i ara resulta que a partir d'una relació que vaig començar a treballar en Creu Roja de València, va sorgir la idea d'aquesta exposició, no? Es tracta d'una exposició sobre el que és la nova vida de refugiats i immigrants vinguts ací, i en aquest cas en Gandia, vamos. Com sorgís, perquè també va haver una exposició teua en la Sala Collales, la teua obra, d'una forma conscient, sempre està relacionada en realitats socials, en causes de reivindicació, de cridar l'atenció, però sempre temes socials, no? Això no és casualitat. Sí, exacte. No és casualitat. Jo, des de fa ja alguns anys, em dedico a fer denúncia social, sobretot pues, lo que has dit, no? El tractar temes de col·lectius, a lo millor en perill d'exclusió, no? En el tema en la societat, i en el cas de Somos serà un poc la reivindicació de les persones majors, el que poguérem, no?, reivindicar-se com a paper fonamental, no?, per la societat, i en el cas de Nueva Vida i l'exposició d'Itinerant de Creu Roja, es tracta del paper dels refugiats, no?, que tan dur és, no?, i que en aquest cas, encara que és una visió un poquet més alegre perquè són persones ja que estan insertant-se, no?, en la societat, no deixen d'haver tingut una vida molt dura, la veritat.
I com sorgeix ese contacte teu? Primer, la fotografia. Tenies molt clar que el teu era la fotografia? Sí, bueno, des de principi. La veritat és que la relació amb la fotografia és de ben menut, no? Quan ja era, utilitzava les càmeres, que no era casualitat, es veu, no? Crec jo que quan en el col·legi, no, era sempre el que portava la càmera darrere, en l'institut passava el mateix i sempre anava en la càmera, no? I el tema del tractament de la imatge sempre m'hauria agradat. Hasta que ja, bé, 17 anys vaig començar a cursar diferents cursos de fotografia i al final vaig acabar formant-me en això. I hi ha aquest contacte en aquest aspecte social, perquè tu has treballat molt en ONGs, la teva trajectòria està molt lligada a aquestes entitats. Sí, sí, el tema és que jo buscava, la veritat és que la imatge sense més no m'atraïa, creia que hauria de buscar-li un fi, per a que fora un poquet complet, i entonces l'ajuda a estos estaments socials i la denúncia social veia com a un fi perfecte per a la fotografia. Li donava sentit a que una imatge meua, salvar el món, no la va salvar, però podia crear consciència, no? Encara que fora de a una persona, dos, tres, quatre, per sort ara les coses van millor i la veritat és que la meva fotografia poquet a poquet es va venent-se més, i aquest resultat, per lo menos a mi, em satisfaix, no? el que pugui tindre un sentit, no?, la foto que faig. És un treball en una raó de ser, no?, que ompli més de satisfacció. I això no fa més que començar, perquè segons podem llegir en la teva biografia, actualment estàs immers en la realització de projectes fotogràfics en zones de Sàhara Oriental, d'Ucrània, de Bulgària i de Palestina. Sí, bueno, en el cercle, no?, que per desgràcia, en el cercle dels refugiats, que n'hi ha tants en tot el món, intenta un poc reflexar la realitat d'aquestes persones en diferents parts del món. Ara estic immers en la realització d'un llibre sobre l'estat actual en el Sàhara Occidental, no?, el que està passant en els saharauis, en els refugiats saharauis, que ja porten 43 anys en una situació crítica. En Palestina, acabem d'estar també i he fet un reportatge de la situació que viuen els refugiats en Palestina, i no res, i ara pues, vaig a treballar, també pues, estaré treballant en la Índia, en una altra història també relacionada amb el maltractament, també vaig a estar en Ceuta, estaré en diferents puestos, que al final es tracta d'això, no?, de reflexar un poc que la gent vega la realitat d'aquestes persones que estan passant tan mal. Borja, serà tu com a fotògraf que has buscat aquesta línia de treball, serà una experiència satisfactòria, però de doble cara, no? El trobar-se en primera línia, cara a cara, en realitat, en aquestes situacions, en aquestes realitats socials, d'injustícia social, crearà certa impotència, no? Encara que saps que estàs contribuint perquè vas a mostrar-ho a la societat, però es viuran situacions extremes, complicades, no? Sí, sobretot és això, és les dues cares, no? Per un costat, lo dur que és tot, no? El veure que lo injust que és el món i veure't en zones en què les persones estan passant tan mal, no? És veritat que moltes vegades tinc problemes en la fotografia perquè avui en dia està tan banalitzat, tot el món és fotògraf, tot el món fa fotos, és difícil, no?, que puguen creure que estàs treballant per a intentar que la gent conega la situació dura que tenen, i la veritat és que se me fa dur, no?, en llocs on és que treballa, però bueno, és la meva lluita, no?, és el que vull, no?, i entonces intento explicar a la gent que estic allí per a un poquet fer més gran, per fer un poquet la informació que plega més gent, no?, i en això on estic. Entonces, tinc les dues cares, no? En el moment que es publica un reportatge meu en alguna revista, algun periòdic, no?, a nivell nacional o internacional, pues, el sent satisfet, dius, he fet, per lo menos he fet que s'enteren de lo que està passant, però per l'altra banda no canvia ninguna situació. Per desgràcia, pues, ja el dic, no tinc les claus de canviar el món, de canviar les injustícies, però per lo menos crec que estic intentant contribuir a que cada vegada més gent conega la situació en certs puestos del món. Parlant de cridar l'atenció, la veritat és que dona gust veure, suposo, quan el teu treball pues, crida l'atenció a algú. Per exemple, tira mà de la teva biografia, en el 2017 vas rebre dues mencions d'honor en els International Photo Awards pels teus treballs Raisa, Chernobyl Survivor i Nazaret, The Last Days of Jesus. I també has sigut becat, en altres casos, per l'Ajuntament de Denia, per fer un treball sobre el Marroc de l'any. És a dir, que els teus tocs d'atenció, en aquest cas, en aquestes situacions, han tingut
el seu ressò, no? Sí, bueno, gràcies a que bueno, el tema de mai m'havia clavat en el tema de concursos, així a més a nivell internacional. L'any passat vaig començar a participar i bueno, hem tingut diverses mencions d'honor, algun premi que he replegat també en algun lloc en alguns concursos dels Estats Units, també en alguns que hem fet en Londres, i la veritat és que molt bé perquè són temes que no són artísticament molt no llamen l'atenció, però bueno, són més fotoperiodístics, entonces la veritat és que és una satisfacció, no?, que la gent plegue o el jurat puga plegar a apreciar el teu treball així, no? La veritat és que menys mal que hi ha entitats, organismes que es fixen en aquestes fotos denúncia, per dir-ho d'alguna manera, no en fotos de pose, que realment és la realitat. És el que sí és realment de veres i el que està passant, no? Sí, exacte. Sí, la veritat és que és un poquet, és la contraposició, no?, a el que coneguem, no?, o que la gent coneix com a concurs o un concurs de fotografia on es premia la foto bonica, on es premia tal. En el meu cas és prou més difícil el que puga tindre un lloc en aquest tipus de concursos. Jo reflexo una realitat moltes vegades que no és agradable el que estàs veient en la fotografia, i és veritat que se me fa molt difícil, no?, el participar en molts concursos si no tenen que veure en el periodisme, perquè al final és una fotografia que és realitat, no n'hi ha edició extrema ni molt més, com passa moltes voltes en els concursos de fotografies de models on es premia els bodegons, o no té res que veure en la meva fotografia, la veritat és que sí. Que dèiem, en aquest cas podríem dir aplicar aquesta frase de sempre la veritat per davant i la veritat passa per aquesta realitat social. Borja Vargas, un plaer compartir amb tu esta xerraeta, si no tens de magasin de Sefort, i recordar que fins a la pròxima setmana tenen de temps per a visitar aquesta exposició Nueva Vida de Borja Vargas en el Palau Ducal. Com dèiem, val la pena, una exposició que és de la celebració, de la commemoració del Dia de les Persones Refugiades celebrada el passat dia de 9 de juny. Borja, fins la pròxima. Moltes gràcies. Altres, res més. Posem el punt i final. Ens acomiadem des d'ací, des de l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia, i ja sabem que els esperem demà amb més qüestions interessants.